Inaugurem avui aquest espai de degustació, un espai que servirà per dinamitzar el Mercat Municipal de Sínia, un espai en el que apostem i creiem molt. I hem de donar les gràcies als paradistes, als comerços d'aquí del Mercat Municipal de Sínia per també donar suport a aquesta iniciativa, fer-la possible i fer que aquest espai sigui un lloc de trobada d'amics, de familiars, on segurament jo estic convençuda que ens ho passarem molt bé i gaudirem de molt bones estones. Un espai ple d'activitats, pensem que seran divendres i dissabtes, ple d'activitats per tots els públics, tallers infantils, música en directe, com tinc aquí darrere, i sobretot degustació de bons productes i maridatges amb bon vi. Per tant, convidar a totes les persones que vinguin a visitar el Mercat Municipal de Sínia, aquest espai nou de degustació, perquè és un espai increïble on trobaràs bona companyia i sobretot bon producte. Des del Departament de Promoció Econòmica, conjuntament amb els paradistes del Mercat Municipal de Sínia, el que avui inaugurem és l'espai de degustació, que és un servei que quedarà complementari als serveis que ja ofereix el mercat. Nosaltres el que farem és, durant els divendres a la tarda i el dissabte al matí, farem una dinamització amb música en viu, tallers,